Ben bona, ja no sé tant més nom i algo ple. Ale, que bon bon ben, ja tenen que estar en el nom del meu, ja m'anà me ben. Ale, que bon bon ben. Què tal? Bé. I tu? Bé. Pensa que avui comencem la nit amb tu. O sigui, ara no és horari protegit encara. Sí. Vull dir que més que res, per si has de fer allò que t'estires, dius que són banquers i... Això de cagar-me la cara dels banquers, vols dir que no ho faci. Això millor que no. Vale, no. Com estàs, Robert? Bé, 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 bé. Quin merder que heu fotut, per començar el programa. Hòstia, com m'arrenqueu forts, Sí, t'agrada l'energia? Sí, sí, sí. La gent avui està entregada. Avui tenim el millor públic que hem tingut mai, ja t'ho dic ara. Sí, són saladosos. Sí, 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 sí. Escolta, i... Bé, ara parlem de Los Javis, que has participat en aquesta sèrie de Los Javis, però abans de res, no sé si estàs pendent de l'actualitat política, de si hi haurà amnistia, no hi haurà amnistia... Amnistia? Hòstia, comences fort, ja. No, sí, home, jo sóc una persona de bon cor. Estic a favor de l'amnistia. Vull dir que tots els policies que van venir aquí a donar hòsties, a les mames i a les iaies, jo els amnistiaria. I el del PP, que ho van orquestar tot, també els donaran l'amnistia. I els jutges que volien entelegar a la meitat dels catalans, també els donaria l'amnistia. I tots aquests periodistes de merda que deien que érem supremacistes i que érem uns fatxes i uns nazis, també els donaria l'amnistia. Els perdonaries? S'ha de tenir bon cor, clar. I els altres? Quins altres? Home, l'amnistia teòricament és per tots aquells, per exemple, que ara es troben a Brussel·les o els que han anat... L'amnistia és una cosa molt personal. Tu aquí amnistia... El govern pot amnistar qui li surti dels pebrots. Jo l'amnistia... Sé perfectament a qui d'amnistiar, a qui no. M'és igual, és ridícul. Que els que haurien d'estar a la presó vulguin amnistiar a uns que no haurien d'estar a la presó. Ho hauria fet al revés. Posats a amnistiar. Jo ho hauria fet al revés, sí. És més, crec que d'aquí uns anys més d'un estarà al taleu dels que dic jo. Perquè no hauran entrat a la llei d'amnistia. Home, perquè suposo que algun dia d'aquí 40 anys quan ja estigui mort, doncs molts aniran a la presó, ja estaran morts, però... O sigui, després es dirà, allò que vam fer de posar la policia allà, potser ens vam equivocar. No, jo crec que s'acabarà condemnant. I el judici aquell ridícul, també. Els jutges algun dia hauran de donar explicacions per fer aquest ridícul davant de tothom, hauran de donar alguna explicació, tard o d'hora. Creus que hi haurà amnistia per això, tu? És a dir, creus que finalment s'arribarà un acord, allò, Junts, el PSOE, Esquerra? Jo no, jo crec guerra, bufetades. O sigui, eleccions al gener. Va, tu no votes, no? Bufetades. Jo crec que el Parlament és un lloc per anar-hi a donar bufetades. És més, jo, amb els polítics, quan parlen allà al Parlament, es passen molt rato aplaudint. Us hi heu fixat? Sí o no? Tu estàs al Parlament treballant. Hola, jo soy... Claro. Porque lo que pienso es que usted es tonto. Sí, aquests aplausos qui els paga? Tot aquest temps es passa més rato aplaudint... Perquè no el resten de les intervencions. Per tant, es podrien donar bufetades entre ells, en comptes d'aplaudir-se. Sonarien igual. Saps? Exacte. Però nosaltres ens ho passaríem molt millor, perquè el que diuen realment no té cap interès. Avui hem entrevistat a Los Javis, els Javis, amb qui tu has treballat. Què tal, treballar amb ells? Bé, sí. Com són? Són meticulosos? Un és molt alt i un altre és més... És molt baixet. No, bona gent, sí. Són molt meticulosos. Són molt tiquismiquis. Niqui, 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 niqui. Tornem-ho a fer? Tornem-ho a niqui, niqui, niqui.
i tornes a fer, tornes a fer, i tornes a fer. No, molt professionals, molt bona gent, eh? Un rodatge molt intens, així, molt... Dur. Sí, molt dur. Però m'han dit que tu anaves a tots els rodatges, que els que no et tocaven també hi anaves. Sí. Per què? Perquè em queien simpàtics. Jo hi era quasi sempre. I tot anava bé. I pensava, hòstia, si un dia no hi vas, a veure si va malament, saps? Llavors, que ja, no sigui per tu. Que no sigui dit. La teva primera escena és aquesta, ja veureu. Al principi, és un personatge molt inquietant, és un fanàtic religiós que de tots els personatges que surten, jo diria que és el més normal de tots. És el més xulo de tots, el personatge que m'han donat a mi realment és el més xulo de tots. És molt inquietant, sí. És una persona que sí. Quan apareix ja et genera una tensió i una angoixa brutal, no? Sí, dona mal què fa observant en una discoteca, què vol, què busca? Dona mal rotllo sempre. Però això em va tan bé a mi, el personatge aquest. Que n'hi he pintat. Mira quin mal rotllo que dona aquest... És un personatge que comença callant molt. Hi ha molts silencis, però després va començant a parlar, diguéssim. Sí, cada cop que obre la boca diu coses, sí. A tu et va costar posar-te la pell d'aquest fanàtic religiós? Perquè tu la teva vida no has tingut... No has anat a una escola religiosa... No, no he tingut cap contacte amb Déu jo, en la meva vida. No. Ni per bé ni per dolent, eh? No... És una llàstima, perquè hagués pogut fer un munt de cançons i un munt de era coses... Era un bon tàndem. ...sobre els capellans, però no els he viscut. No els he viscut. Però, bueno, creure en Déu així durant 6 mesos va estar bé, eh? Perquè hi vaig creure molt. Sí, sí. Tenies molta fe. Molta fe, ja veureu com sí, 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 jo m'hi poso molt, eh? Puf. I això et va costar? És a dir, vas haver de documentar d'alguna manera especial o...? Això és una tonteria, que els actors es documenten. És una tonteria, no, home, no. No, jo deia... el cine és fàcil, perquè diuen, entres, t'assentes al sofà i dius hola, vale? I t'ho fas. Hola. No, una mica més ràpid. Hola. No, més sèrio. Però igual de ràpid. Hola. Ja està. Ja està. No has de fer res. És a dir, a mans dels Javis és fàcil. Perquè anaven dient... A mans de tothom. Bueno, depèn de quines mans tinguin. Clar. Però no, s'ha de dir que els Javis tenen unes mans molt delicades. Tu vas fer 2 càstings, oi, per aquest personatge? Sí. En realitat, jo vaig ser imposat per Movistar. O sigui... Era la quota Movistar. Os damos todo lo que queráis, perquè els hi van donar, podeu fer el que vulgueu. Eso sí, tiene que estar Albert Pla. I... em volien donar el paper de la Messias, de la dona, però jo vaig dir... quasi que prefereixo fer el de l'home. I em van dir, bueno, doncs ja està, i es va quedar aquí. La història de la sèrie recorda molt a un grup de germanes real que hi havia, que es deia Flors Mariae, que tenien... era un grup de fanàtiques religioses que cantaven unes cançons de temàtica religiosa. Eren aquestes, ja veureu. Como una loncha de queso en un sándwich preso te sientes sin sosiego entre la duda y el miedo. Es va fer molt viral en el seu moment. Va ser un grup que molta gent compartia les imatges, els vídeos, etc. Què et sembla com a músic? Que canten molt bé. És la veritat, sí. Tenen una cosa increïble, sí, sí. Uns arreglos i una manera de cantar que a mi m'agrada molt. Tenen personalitat. Tenen personalitat. I, a més, jo crec que tothom hauria de cantar així. Sí, com si estessis a casa tancat,
i sense haver rebut cap input de fora. Hola, ah, la puta mare, vinga, va, ara balla. Ah, molt bé, molt bé. T'importa un colló, saps? Clar, perquè vols dir que si estàs massa exposat, t'arriben massa contaminació... No, va, si hem de tocar la guitarra, toquem-la bé. Si hem de cantar, hem de cantar afinats. Però també es poden fer coses. Collonut, collonut! No? Sí, sí, en aquest cas es va fer molt, molt viral aquest grup. I a la sèrie apareix un grup semblant a aquest, no és el mateix, però que ens fa pensar, diguéssim, el que hi ha darrere d'aquests tipus de famílies, per exemple, no? Que és una mica el que reflexiona aquesta sèrie. Tu ets d'aquests que quan t'arriben aquestes coses les comparteixes o...? No. No. La veritat és que jo no les coneixia abans. Ni les coneixia amb elles ni coneixia els Javis, però... Però bueno, estàs bé, tu. T'ho has passat bé? M'ho he passat bomba, sí. Clar, segurament a tu t'agrada més també posar-te la pell d'allò que tu no coneixes tant, no? Que és la gràcia de l'artista. Home, les sorpreses, clar, a més, quan... Suposo que també et passa a qualsevol de la gent que treballa o que té... Sempre el millor de les feines és que puguis aprendre alguna cosa, oi? Que puguis compartir la feina amb altra gent que t'ensenyi coses que tu no sabies, coses, punts de vista diferents, i clar, això és el divertit, és l'únic d'aquest tipus de feina, no sé si dir-li. Sí, clar, sí que és feina. M'he trobat gent, Albert, que em deia, gent jove, de 15-16 anys, que veient la sèrie t'han conegut. És a dir, que no coneixien la teva faceta musical i que arran d'aquest paper a la sèrie i molts fans de Los Javis han anat a buscar l'Albert Pla com a músic. Curiós, això. Pues quina decepció que tindran, pobre. O no? No ho sé, no ho sé. És a dir, que entres també en un món que és molt més jove, no? Que és un públic que potser no et coneix, que això també és un què per un artista com tu. Jo és que no sé la gent que em coneix. Sí que vaig pel carrer de vegades, ei! Ei! I de vegades entro a una botiga i veus que et somriuen, i dius, ui, aquest em coneix, perquè si no, no... Puta gràcia que li faria que jo no entrés aquesta botiga. Però, no sé, sí. Com que se m'ha passat tota la vida, diguem-ne, que... A tu també et deu passar, no? Ei! Sí, ep! Però a vegades és de... Jo una vegada em va passar, dic, ei... Que no em coneixes, del carrer de casa? Dic, ah, sí, sí. El Josep Pla, eh? Saps? Dic, a vegades no te n'has de fiar. Albert Pla, moltíssimes gràcies.